El Casal Cultural de Mollet ha organitzat la 29a Diada de Catifes de Flors, una activitat que ha anat acompanyada d'una trobada de puntaires i una mostra dels tallers del Casal. A la Rambla Balmes s'ha pogut veure tota la capacitat artística del Casal, amb unes catifes que porten moltes hores de feina. Amb flors, sorra tintada o altres elements naturals. Amb aquests materials, la Rambla Balmes s'ha tornat a omplir de catifes de Corpus, una tradició arrelada a la ciutat i que cada any sorprèn. Hi ha molta tradició a Mollet, de fet el Casal té el seu propi grup de catifaires, estem federats a la Federació Catalana i a la Federació Internacional de Catifaires, es diu Arc Efímer, i evidentment ara ja n'hi ha una traça per fer aquestes catifes en un tres i no res. En un tres i no res és una manera de dir, perquè costa fer-la i porta molta feina. Aquest any, diferents entitats de la ciutat han participat i en total s'han pogut veure una desena de catifes. I entre les creacions no ha faltat una amb motiu del centenari del naixement de Joan Abelló. El que tenen en comú totes les catifes, però, és que hi ha molta feina per fer-les. Està dibuixat, després repassat amb un cordó, per poder, després que no juntin els materials. La fem sempre amb flor, amb sorra, sal, tenyida, materials diversos. Et satisfà quan ve la gent, quan les mira, les fa les fotos, que maco, que tal, això és la satisfacció, però porta moltes hores. N'hi ha uns previs abans del dia aquest. I acompanyant les catifes des de fa 10 anys que no falla l'ou com balla, una tradició que ve del segle XV. D'aquesta manera, la font del costat del Casal s'ha guarnit amb flors per fer ballar l'ou.